La creació d'aquestes obres va sortir d'una trobada que havien tingut durant els últims 10 anys. Aquestes obres són de l'any 79. No se pot oblidar que durant del 68 al més o menys 75, la mort de Franco, o 76, jo venia d'unes pràctiques anomenades conceptuals, a base de vídeos, fotos, moltes d'elles prohibides, que no s'han pogut exposar. De fet, les he donat al Museu d'Art de Catalunya, al MNAC, i ell venia d'una altra branca, que era la branca de l'escriptura, i va formar un fantasmagòric, jo diria, grup, que es deia grup de treball, que va fer molt de renou a l'època. Era un grup una mica fals, entre cometes, perquè els membres variaven, no tenien obra pròpia, i ell era l'artífex i l'ideòleg d'això. Jo venia del món de la filosofia i de la història de l'art i de la història, i ells venien de la pràctica artística externa. I un dia li vaig dir, per què no fem una cosa junts, no? Tu escrius el que te dóna la gana i jo pinto el que me dóna la gana. Tot això estava per terra, per això hi ha tantes petjades, estava per terra, se pintava tant al terra com al d'això. I així vàrem durar durant, jo què sé, potser un mes, i jo vaig veure que la cita ja començava a fallar. Jo sóc molt ordenat i si hem de començar a les 10 del matí s'ha de començar a les 10 del matí, perquè si no, no pot ser a les 12, perquè què faig jo fins a les 12? I com començava a fallar, doncs ho varen donar per acabat. De fet, són aquestes, menys unes altres 10, les he mantingut en el meu estudi, les he traslladat a diversos estudis i han sobreviscut de miracle, perquè he tingut inundacions, goteres, de tot. Les obres d'art, en general, provoquen reaccions i poden ser múltiples, d'ira, còlera, gust. El gust és una d'elles. Pot haver indiferència, ignorància, pot haver moltíssimes reaccions. Fins i tot la no reacció és una reacció ja. Perquè una de les coses que la gent oblida sempre és que les obres d'art són mudes, no parlen. Això és una cosa que s'ha de dir absolutament sempre. Diuen, com deia Pujol, diuen que aquesta obra no em diu res. És lògic que no te digui res, posa l'orella i veuràs que és muda. És el teu cervell que està interpretant allò. Igual com molts galeristes i molts decorators fan exposicions d'obres en diàleg. Bueno, quina sotis, mare meva, aquí. Les obres no parlen entre elles, és el nostre codi que pot avaluar aquelles dues coses. I pot ser qualsevol cosa, aquest focus i una poma que jo posi aquí. Estableix una relació entre una cosa i l'altra i el teu cervell, quan més llunyana sigui la relació que tu poses, més despistes. Per exemple, a mi no m'agrada Brossa, que és com una icona de l'art català, no m'agrada en absolut per la facilitat del seu discurs visual. Procuro fer coses complexes perquè jo amo la complexitat i amo introduir en laberints que t'obliguin a estudiar. I si no vols estudiar o no vols mirar, doncs paciència, és la teva llibertat, no passa res. No diria jo que això és un exercici de llibertat i tot això perquè jo no m'he sentit mai reprimit, simplement no he pogut exposar les coses. Durant tota la meva vida, no he regalat mai res, ni amb bones crítiques, ni a amics. Per què? Perquè volia dignificar la professió. Durant tota la meva vida he fet això. Fins fa 5 o 6 anys. Després de la pandèmia, tinc un estudi molt gran, 3.000 metres quadrats, està ple de coses, hi ha com 3.000 o 4.000. Això estava en un racó, el que he donat al MNAC va estar sota d'un iglú de plàstic que li queia una gotera damunt, ara l'han restaurat i l'han fet tot, és meravellós i tot això. I ha arribat una època en què em dóna plaer donar, simplement, és un plaer egoista. No puc oblidar és que la meva finalitat final
és ficar dintre del meu estudi una màquina, no sé com es diuen, d'aquestes que matxaquen troncs i fan serradures, i fer-ho tot. Bauman, el filòsof, té un llibre molt curtet que es diu Erase, esborrar, i diu fins que una persona no arriba al seu ordinador i és capaç d'apretar l'Erase, no començarà a viure. I jo crec que l'ha assumit això.